Ei gent, avui a Tec Català us portem un anàlisi allò més especial, l'anàlisi del Leapmotion. Primer de tot, què és el Leapmotion? El Leapmotion és un aparell que ens permet interactuar d'una manera molt més fàcil mitjançant gestos amb l'ordinador. És semblant, perquè tots ho entengueu, semblant un Kinect. Anem a procedir ara sí a agafar el Leap. Com sempre, comencem analitzant el disseny. Aquí a la part de dalt hi trobem unes microcàmeres, encara que no es vegin, i uns sensors ultrasons que capten en tot moment on estan les nostres mans i quins gestos estem fent. A les altres parts no hi trobem res excepte a la part aquesta, que hi trobem un micro USB 3.0 com a gran novetat. A la part de sota hi trobem les inicials de Leap i una goma perquè no patini. La instal·lació és allò més senzilla. L'únic que hem de fer és connectar el USB i se'ns encendrà un LED i tot seguidament haurem d'anar a internet i descarregar-nos un programa de la pròpia pàgina web de Leap que es diu Airspace. Un cop ja tinguem instal·lada l'aplicació, l'únic que haurem de fer, aquí tenim el menú principal, i ja podrem utilitzar el nostre Leapmotion. La interfície d'aquesta aplicació és allò més senzilla. En aquesta Airspace Store aquí és on la gent penja les seves aplicacions i les podem instal·lar. Aquí també és la comunitat, la comunitat que comença a néixer de Leap, i aquestes són les aplicacions que tenim instal·lades o que ens han vingut ja prèviament o que hem instal·lat nosaltres, algunes gratuïtes i algunes de pagament. La primera cosa útil que podem fer és configurar el nostre Leapmotion perquè ens permeti desplaçar-nos per l'ordinador mitjançant gestos i sense utilitzar el teclat ni el ratolí. Per exemple, nosaltres amb aquesta aplicació que es diu Better Touch Tool, més disponible per Mac, també hi ha similars per Windows, podem desplaçar-nos per diferents escriptoris mitjançant amb 5 dits, com veieu aquí, podem passar. I també tenim una altra configuració, es pot configurar tot això com ja he dit, que si apretem la tecla comando i posem un punt dit, encastem la finestra contra la dreta o l'esquerra, depenent cap on posem el dit. També, per exemple, podem jugar a diferents jocs que descarreguem de la pàgina web de la comunitat. I nosaltres ara, per exemple, anem a jugar al Cut the Rope, el típic joc d'Android, i com veieu tot funciona, ens detecta el ratolí en tot moment on està. També podem configurar el nostre ratolí perquè sàpiga fer servir el dit de ratolí i com veieu funciona perfectament i és una experiència allò més interessant. A part d'utilitzar el Leapmotion per funcions recreatives i d'oci, també podrem utilitzar-lo, per exemple, per treballar. Aquesta aplicació és una aplicació de biologia en què consisteix en obrir diferents animals, a fer anatomia de diferents animals, i ara veureu que és una aplicació d'allò més completa que ens permetrà, en aquest cas, com és una versió de demostració, podrem analitzar una taràntula. Per començar, aquí tenim la taràntula i podrem, depèn de com inclinem la mà, podrem girar-la i allunyar-nos o apropar-nos. També, si senyalem amb el dit, podem saber les diferents parts de l'aranya. Aquí sabem que la cua, l'abdomen, les potes de l'exoesquelet, que ens diu aquí en anglès. I també una altra funció molt interessant és que si volem treure parts i saber com és la nostra aranya per dintre, també podrem fer-ho mitjançant, podem anar apartant com si fos una dissecció de veritat. El producte ho hem traient tot i ens va dient, i així podem investigar com és una aranya per dintre d'una manera molt impressionant. Una altra cosa molt divertida és que també podrem fer música. Per exemple, en aquesta aplicació d'uns bongos podrem tocar els bongos. I també podrem escollir el tipus de música. Hip-hop, per exemple. No tinc gaire habilitat musical, com podeu veure, però és divertit, per passar una bona estona. Un altre joc que tenim
és aquest joc també gratuït que ens incloeixen que hem de destruir els diferents blocs amb el dit. I podem fer més força, menys força. Filota. És un rayo. I ara sí, ja acabant, direm punts positius i punts negatius. Començarem amb els punts negatius. El primer punt negatiu és que al tractar-se d'una versió encara beta, que estigui en beta, que la gent encara no el conegui prou, la comunitat que té, les aplicacions que té, no són amb la qualitat que podríem esperar. Hi ha aplicacions amb molt bona qualitat, però encara està el projecte LEAP està molt verd. Un altre punt negatiu, si podem dir negatiu, és el preu, són uns 70 euros, 70 dòlars als Estats Units. Aquí a Espanya, a conseqüència, per portar-lo i tot, són uns 100 euros, l'únic que això potser pot ser que per totes les butxaques no poden permetre's un dispositiu així. Ara passem als punts positius. Podem dir en els punts positius que és un dispositiu molt petit, molt versàtil. M'ha sorprengut lo petit que és i les grans coses que pots fer. I un altre punt positiu, per mi el més important, és que la idea de poder interactuar d'una manera molt més propera amb l'ordinador, tenint-lo aquí i podem, per exemple, pausar la música, podem ficar-se més, ser més immersiu en la manera d'interactuar amb l'ordinador. És una cosa molt positiva. Pròximament provarem aquest Leapmotion en una pantalla de 120 polzades. I espero que us hagi agradat aquest vídeo, m'agrada preferits, i fins la propera. Adeu, gent!